projecte Bridges el vaig conèixer a partir de l'Espai, en la directora de l'Espai, que és Irene, Ajuntament de Tortosa. A nivell personal, el que m'ha portat és conèixer la diversitat cultural d'un nen que és pakistanès, d'un nen que són d'altres nacionalitats, que tenen costums vàries. El fet de treballar amb nens és un canvi potent. Te dona satisfacció de veure que setmana a setmana veus que els nens aprenen i fan mestre, mira, avui he après això, mestre, avui he fet això. I això és el que realment a un el fa sentir satisfet. Quan uns nens juguen un partit de futbol, si un no li passa la pilota a l'altre i l'altre no li passa la pilota a l'altre i no fem equip, és difícil que l'equip al final guanyi el partit. Doncs aquí veus el mateix, veus un que en sap més que un altre i al final dius, bueno, espera't un moment perquè jo ja sé que tu en saps més i tu en saps una mica menys, has de tindre la paciència perquè el teu company, encara que sigui de la nacionalitat, raça, ètnia, el que tu vulguis, no té per què ser gitano i sàpiga més que el que és paio o el paio sàpiga més que el que té gitano. El canvi és important perquè quan utilitzem la música per a interactuar, per a compartir, per a expressar-nos, la música transmet i dona, saps? I a damunt és companyerisme a la vegada perquè li fas, mira nen, això es fa així i un ensenya l'altre en saps. Doncs crec que és important per a la nostra comunitat, la comunitat de la integració, de la convivència en si, de veure que els nens i els adults, perquè no només hi ha xiquets, també hi ha nens més grans i nens que ja són adults. L'altre dia un nen em deia, jo amb aquell no m'hi parlava i ara veu pel carrer i li dic, hola, com estàs? Saps? Perquè crees convivència i al final te sents satisfet. A tots ens agrada el tindre una ciutat més nova, tindre una ciutat de futur, una ciutat amb moltíssimes coses, però sí que el més important que la ciutat som els habitants de la ciutat. Necessitem que la joventut s'expressi, que de fet és el futur de Tortosa i de totes les poblacions. I crec jo que una de les coses més importants és compartir i expressar-se de la millor manera. Si tu jugues a futbol, doncs juga a futbol. Si tu fas música, fes música. El primer benefici és que musicalment veus que hi ha gent que ni sabia que tenia talent i han descobert que tenen un talent que qui sap que potser el dia de demà aquella persona pot viure i pot dedicar-se realment a la música. I el segon, crec jo, benefici és la capacitat de, torno a repetir, de que un gitano amb un pakistanès, amb un marroquí i amb un que és d'Irlanda del Nord, tots estem, saps? Junts, compartint, experimentant, i veus que un té unes maneres de ser i l'altre té una altra manera de ser, i que tots anem al mateix lloc.